Ferran. Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport. Avui és dilluns, però és un dilluns especial. És un dilluns que podríem dir que és menys dilluns que altres dilluns, no? Perquè avui tenim diverses coses. Una, que, bueno, que tenim un cap de setmana més proper, tenim festiu dijous i divendres, però sobretot és menys dilluns perquè ahir el Club de Futbol Gandia certificava ja de forma matemàtica la seva presència en el play-off d'ascens a tercera divisió. Dia històric per al futbol de la nostra ciutat, per al futbol de la ciutat de Gandia, perquè després d'haver passat moments molt complicats, on per una banda el Club de Futbol Gandia semblava que podria inclús desaparèixer, o per l'altra la ciutat de Gandia estava dividida, futbolísticament parlant, en dos, inclús en tres clubs, ahir, després de totes aquestes situacions complicades, el conjunt, ara sí, de la ciutat, demostrava que una vegada més el futbol torna o pot tornar on es mereixia estar, que és almenys en competicions nacionals. Ahir el Club de Futbol Gandia guanyava 2-1 al Tavernes i, com deien, certifica que està en el play-off d'ascens a tercera divisió. A més, també una gran notícia, la del Club Esportiu La Font, que també guanyava i està molt prop de certificar també la seva presència en preferent la pròxima temporada. Amb tot això, comencem Fem Esport. Ahí tenen imatges del partit que van viure ahir al Guillermo Lagüe en Telesaform, partit que va ser històric per al Club de Futbol Gandia. I és que després, com deia a l'inici, després de molts moments complicats, després de que el club estiguera a prop de desaparèixer, com ens va assegurar així en les entrevistes habituals el seu president, Jesús Cendra, després de que el futbol dividira inclús en tres parts la nostra ciutat, la ciutat de Gandia, entre la Unió Esportiva Gandia, el Club de Futbol Base i el propi Club de Futbol Gandia, després de tot això, després de passejar pel desert futbolísticament parlant, després de molt de temps, ahir, dia històric, el Club de Futbol Gandia tornarà a lluitar per estar en una competició nacional molts anys després de l'última vegada en què el conjunt blanc i blau estava en tercera divisió. I això s'ha aconseguit gràcies, no hem d'oblidar-ho, a certes persones que han lluitat i han estat sempre per damunt de qualsevol problema i han estat sempre del costat del Club de Futbol Gandia i d'eixa ADN blanc i blava de la que tant hem parlat així en Fem Esport, també en el grup Radio Gandia i en general en la nostra ciutat. Ahir es va viure, com dèiem, un partit històric on el Club de Futbol Gandia guanyava 2-1 a la Unió Esportiva Tavernes. Ara els contarem també les conseqüències per al conjunt baller després d'esta derrota. Però el conjunt blanc i blau guanyava 2-1 en un partit en el que, no anem a negar-ho, van ser superiors als rogets i van mereixer guanyar pràcticament durant tot l'encontre. Un empat haguera sigut possiblement injust pel que es va viure en els 90 minuts de partit. Un partit que començava amb un gol de David Saugar, el lateral esquerre del conjunt blanc i blau, que feia una de les seues entrades habituals pel centre del terreny de joc, on combinava amb Salva Martí, el de Ròtova. Este li donava un passe perfecte per a que Saugar rematara a plaer i superara al porter de la Unió Esportiva Tavernes, a Xumi. Corria el minut més o menys 15 de la primera meitat quan el conjunt blanc i blau es posava per davant amb eixe 1-0. Diverses ocasions van haver per part dels dos equips, sobretot per part del Club de Futbol Gandia. El Tavernes va tindre menys opcions i és que no hem d'oblidar que el conjunt baller no comptava ni amb Adrià Sabater, jugador importantíssim per als ballers en la zona d'alta del camp del terreny de joc, i tampoc comptava amb Joan Talens, que també és un dels jugadors més importants. Sols tenia a Jorge Seral. Així acabava la primera meitat. Ja en la segona part, al minut 75 més o menys, després d'una treta de córner per part del conjunt baller, Carlos Ferrando posava l'empat al marcador, posava l'1-1 en l'encontre i empatava un partit que se n'aniria fins al 93, on Pere Marco, després d'una jugada espectacular d'un jugador que necessitava tindre pes en el terreny de joc com és Ayoce, feia un passe perfecte a Francesc Vidal. Este li deixava el passe de la mort a Pere Marco, al juvenil, i ell, amb molta sang gelada, posava el 2-1 al marcador i omplia el camp d'una bogeria espectacular
que feia que tota l'afició blanquiblava celebrara el gol i la seva presència segur en el play-off d'ascens. El que van fer al finalitzar el partit és parlar amb els protagonistes. En primer lloc sentim el tècnic del Club de Futbol Gandia, que així analitzava el partit, Adrià Ferrandis. Jo crec que era de justícia parlar també amb Adrián Ferrandis, entrenador del Club de Futbol Gandia. En primer lloc, enhorabona, perquè ara sí podem dir, ara ja no val dir les matemàtiques no ens valen, ara sí estem ja en play-off d'ascens. No, ara les matemàtiques mos valen. Bueno, que mai, efectivament. Ara mos valen. Bueno, primer, moltes gràcies. Segon, pues, bueno, és un motiu d'orgull el poder representar a este grup de jugadors. Jo crec que podríem haver tallat la connexió sense haver parlat amb mi, perquè verdaders protagonistes són ells. No? Haveu vist com se deixa l'ànima, com han guanyat cada dol individual que ha hagut en el camp. Crec que han sigut mereixedors no sols de la victòria, jo crec que havien merescut més. L'empat, des de luego, no feia justícia a lo que havien viscut sobre el terreny de xoc. I bueno, ara a disfrutar esta setmana, a desconnectar i a tornar a carregar piles per a la següent setmana. Clar, perquè ara vos veu una setmaneta de descans per a poder disfrutar d'esta presència i anar a buscar el segon objectiu, que serà ser campions de Lliga. Bueno, el segon objectiu és ser campions de Lliga, obvio. Una vegada i el tercer ja serà l'ascens, evidentment. Una vegada estem ahí no tenim més ambició que no siga eixa, però bueno, per aconseguir avui classificar-se per al play-off ha sigut un camí molt llarg. Hem tingut bons moments, hem tingut moments pitjors i crec que l'equip pues, ha mantès una regularitat. I fruto d'això és per el que estem avui celebrant que estem en play-off. No podem pensar més enllà, no? Evidentment, si la setmana que ve, la pròxima jornada, guanyem, serem campions de Lliga. Però no serà perquè hem guanyat en Ontinyent, serà per tota la quantitat de punts que vam fer rere. Quan s'ha pitat el pitit final, no? Els tres pitits que certificaven que estàveu ahir, qui t'ha vingut o què t'ha vingut al cap? No, jo estic molt content per els jugadors, de veres. Jo arribi a una plantilla feta, arribi en un moment que crec que els jugadors, si no, jo crec que no estaven mal, la classificació no dia que estava la situació tan dolenta, però anímicament n'hi havia un equip pues, que crec que no creia en el que feia. No? I bueno, havíem aconseguit l'objectiu, jo crec que haveu vist el contents que estan i el primer que me ve al cap són ells. Són ells perquè són els verdaders protagonistes de tot el que està aconseguint el club. Pues Adrián Ferrandis, enhorabona i a seguir lluitant. Moltíssimes gràcies. Més declaracions. No podíem tampoc deixar de parlar amb el capità del conjunt blanc i blau, amb Ivan Malón, que certament també estava prou emocionat i amb ganes de contar que ja són equip de play-off d'ascens a tercera divisió. Sentim les paraules del capità, sentim a Ivan Malón. Estem amb el capità avui, així, el Guillermo Lague, amb Ivan Malón. Les últimes vegades que havia parlat amb tu, Ivan, havien sigut derrotes, ho havíem dit de forma de broma també, avui no, avui s'ha certificat de forma matemàtica que esteu ja al play-off d'ascens. Pues sí, la veritat que un treball enorme durant molt de temps. Portem siguent l'equip més regular pràcticament tota la lliga i això és el que es dona, que a falta de quatre jornades pues, tinguem certificada matemàticament la participació en el play-off d'ascens i per a nosaltres és un motiu de motivació més per preparar-nos i aconseguir el nostre objectiu, que no serà altre que l'ascens. Tornar a estar ahí, efectivament. En quant al partit, no excessivament vistós, però molt efectiu, jo crec, on possiblement podríeu haver inclús guanyat un poquet més, o com ho has vist tu? Sí, la sensació nostra dins del camp, molt còmodos, molta tranquil·litat, molta seguretat en el que fem. Bueno, en una acció esporàdica, a baló parat, pues, ells han aconseguit l'empate, però com bé dius, jo crec que el resultat haguera pogut ser més favorable per a nosaltres a aquestes altures i bueno, al final pues, la veritat que entre Francesc i Pere i Alloce, que té un mèrit increïble, pues, el gol. Hi havia algú millor per a marcar el gol que certificar que esteu en el play-off d'ascens que Pere Marco? Bueno, la veritat que Pere és un xicó que està treballant amb nosaltres, s'ha acoplat d'una manera increïble, és un xicó que ens dona moltes coses. És una plantilla que tot el món suma, n'hi ha gent que m'agradaria veure-la disfrutar i al final juguen 11 i estan passant moments pues que estan sumant menys minuts, però bueno, ja et dic que és una plantilla molt, molt unida. Pere ha entrat de peu, n'hi ha gent que cau de peu en els puestos i Pere, pues mira-lo, pareix que porta 5-6 partits en la categoria, un fenomen i com te dic, pues, molt, molt tranquils i molt contents de poder certificar en casa davant dels nostres pues, el play-off. Ja per acabar, aconseguit el primer objectiu, anem al segon, que és ser campions de Lliga.
Sí, sí, nosaltres crec que no ens hem amagat, inclús quan vam començar d'una manera, podríem dir, un poc dubitativa a la Lliga, pues, el nostre objectiu seguia sent el mateix, no ens hem amagat mai. Com te dic, hem tingut ratxetes, però crec que hem sigut l'equip més regular en diferència i bueno, tornem a sumar de 3, tornem a sumar contra un rival que a ben assegur podria ser un rival de play-off, perquè el Tavernes és un digne rival, ja ho he dit més voltes quan m'ha enfrentat a ells, però m'agrada molt la seva forma de competir i, com te dic, un partit dels durs, de play-off, dels que fan afició i se queden els 3 punts en casa. Moltíssimes gràcies, Iván Malón. Moltíssimes gràcies. Enhorabona, evidentment. Moltes gràcies a vosaltres. I, evidentment, no podíem deixar-nos de costat al golejador de la vesprada, el que va certificar de forma matemàtica amb el seu gol la presència del Club de Futbol Gandia en eixe play-off d'ascens, primer objectiu aconseguit, gràcies al gol, entre altres, de Pere Marco, al que sentim immediatament. Bueno, i estem amb un dels golejadors de la vesprada, en Pere Marco, el que ha donat el gol de la victòria i el que ha donat la certificació matemàtica de l'equip en play-off d'ascens. Com estàs, Pere, primer que tot? Muy feliz, tío, muy feliz, súper contento. Yo había salido ahí a pelearme todas y mira, me he encontrado en la línea a empujarla, uf. A la primera te han pitado fuera de juego, a la segunda te han vuelto a pitar fuera de juego y a la tercera, claro, esa sí que ha sido la buena, ¿no? Sí. Mira, es que le tengo que comer a besos a Francesc porque era empujarle y ya está, mira, súper contento de ayudar al equipo para matemáticamente estar en playoff y muy feliz. Bueno, dos fases o dos momentos de opción de ascenso, tanto en tu equipo como en el primer equipo. ¿Te esperabas al principio de temporada esta situación? No, no. Yo sabía que, bueno, yo venía aquí juvenil de tercer año a estar en casa, tío, pues a no hacer viajes y me he encontrado esto y yo digo, joder, muy feliz. ¿Qué has pensado cuando has marcado el gol? En mi madre, en mi madre. Yo digo, cuando llegue a casa me va a dar una tostona, tío, mamá, pero ve. Hey. Bueno, porque bendita tostona con medio, ¿no? Hey. Bueno, enhorabuena, Pere Marco, por el gol y por la lucha por el ascenso. Gracias a vosotros. Y el que va a ser un auténtic espectacle, prácticamente una obra d'art, va a ser la unió entre el Fons Nord i el públic del Guillermo Lagüe i els jugadors i la directiva del Club de Futbol Gandia. Imatges espectaculars les que van poder viure en directe per Telesafor en eixe moment en el que l'àrbit xiulava el final del partit i tot l'equip, tot, completament tot, se n'anava amb la seva afició, amb el Fons Nord, per a celebrar de forma unànime, tots junts, que l'equip està en play-off d'ascens a tercera divisió. Estes imatges, la veritat que en exclusiva per a Telesafor, són una autèntica gossada i el que m'agradaria també és deixar sentir com jugadors i afició cantaven eixe càntic que ha fet tan propi el Guillermo Lagüe i que ha fet tan propi tant l'afició com el Club de Futbol Gandia. Ho sentim. Per la seva banda, la Unió Esportiva Tavernes, que caia derrotada en este partit 2-1, com ja saben, bueno, encara té opcions de poder estar entre els dos equips que disputen aquest play-off d'ascens, entre altres coses perquè va empatar l'Ontinyent i perquè precisament l'equip del Clariano la setmana que ve jugarà front al Club de Futbol Gandia i en el cas de guanyar els blanquiblaus, per cert, serien campions de Lliga també de forma matemàtica i guanyar el Tavernes es quedaria tan sols 3 punts del segon classificat i encara quedarien 3 partits, 9 punts, per a poder certificar la seva presència. Està clar que és un moment complicat per als ballers, però segur que tindran les seues opcions si guanyen els 4 partits que resten de temporada. Segur que tindran alguna opció d'estar entre els dos equips que juguen el play-off d'ascens. Per cert, canviant d'equip, que el Club Esportiu La Font este cap de setmana guanyava 1-0 al Dénia i gràcies a les derrotes d'Atlético Benidorm i de Contestano està en una situació envejable per a permaneixer una temporada més, almenys en regional preferent. Si es sembla, vegem ja tots els resultats
del grup quart de regional preferent, el tenen en la seva pantalla, com dèiem, el Benidorm, que perdia 0-1 en sa casa, en el Guillermo Amor, front al Racing, al GMSI. La Font guanyava, importantíssim este partit, 1-0 front al Dénia, gol de Percha de penal, que dona eixa tranquil·litat als de Alberto Gregori. Importantíssima esta victòria de la Font d'en Carròs este cap de setmana. Ahí tenen el Racing Benidorm, que perdia 1-3 front a la Nucía. El partit també que és molt important per al devindre de la Font és eixe que enfrontava el Pedreguer i el Contestano. 3-0 guanyava l'equip de Pedreguer i, per tant, deixa amb més tranquil·litat a l'equip Fontero. El Muro 3-0 front a l'Olleria. El Xàbia i l'Ontinyent, que empataven a un amb gol en l'últim minut de l'equip de Ontinyent, el Gandia 2-1 que guanyava el Tavernes, com ja saben, i el Calp que caia 1-2 front al Sueca. Després d'aquests resultats, esta és la taula classificatòria. Club de Futbol Gandia amb 58 punts, seguit amb 49 per el Ontinyent, tercer classificat, això sí, la Nucía amb 44 i el Tavernes amb 43. Com deien, 6 punts separen el Tavernes de l'Ontinyent, que de perdre l'Ontinyent la setmana que ve i guanyar el Tavernes es quedarien en 3 i encara quedarien 9 per jugar-se. En la zona mitja de la taula, en el lloc número 11, veuen el Club Esportiu La Font amb 31 punts, 5 més que el Pedreguer, 6 més que el Contestano, que seran els dos equips que faran el tall, podríem dir, entre els equips que permaneixen i els que descenen a primera regional. Esperem que la Font no estigui clavat ahí, està en una situació envejable. I hem viscut també futbol en primera i en segona regional, com no podia ser d'una altra forma. El Racing Rafelcofer empatava 3 en la Runa, front a l'Alfàs del Pi, el Cullera li guanyava 3-1, atents, al Real de Gandia, un Real de Gandia que està en unes hores baixes en este moment. Per la seva banda, el Daimús de Llorenç Mellado també caia 0-1 en els xops front al Pego, el Beireguard empatava junt al Benitatxell i el Gorgos, que caia 1-4 front al Polop. Gran victòria, això sí, la de la Unió Esportiva Portuària d'Isar, per una jornada en què feien eixe homenatge a la dona del porter de la Unió Deportiva Portuària d'Isar. Ja sabem que faltava esta setmana per una malaltia la dona del porter del Portuaris, i amb eixa victòria li la dedicaven directament a ell. Esta és la classificació de primera regional. Destacar sobretot eixa pujada a la posició número 12 del Portuaris amb la seva victòria, que està tenint una grandíssima ratxa, 3 victòries consecutives, ja està amb 23 punts en el lloc número 12. Això sí, cauen posició Xeraco i Daimús. En la part alta, el primer equip que tenim és el Real de Gandia, que, com dèiem, miren com està en eixa ratxa de partits, està en un mal moment de forma i baixa a eixa posició. Això en primera. En segona regional, estos són els resultats: Beniarbé juga 2 contra l'Atlètic Lavall, el Piles, que guanyava 2-0 front a la Joventut de Pedreguer, i l'empat entre el Benirredrà i l'Ondarense. Ja els partits del diumenge ens porten la derrota del Roto Benorba, el Villalonga i el Beniopa, que empataven a 1. Gran partit del Conde de l'Alqueria de la Contesa, que guanyava 2-0 front al líder, front al Safor Club de Futbol, ja saben, aquest equip conformat per jugadors brasilers, el Berger, que li endossava un 8-2 al Cullera B, i el Llutxent, que li guanyava 3-0 a l'Almoines. La classificació, la següent: Orba li supera ja l'equip de brasilers al Safor Club de Futbol, el Benirredrà, que baixa una posició, i el Villalonga, que es manté en aquesta zona junt al Conde i al Beniopa per la zona baixa. Almoines continua com a colista, i més cap a dalt, Piles i Rotova mantenen les seues posicions. Fins així el Fem Esport d'este dilluns, amb eixe dia històric viscut ahir. Recorden, a més, amb les càmeres de Telesafor com a autèntics testics del que va ocórrer al Guillermo Lague, eixe dia històric per al Club de Futbol Gandia, on una vegada més i després de molts anys torna a estar en la lluita per l'ascens a tercera divisió, i com sempre nosaltres del costat, comptant-ho en rigorós directe. Tornarem demà també amb el partit de l'Units pel Bàsquet Gandia, amb eixa derrota front al Jairis i tot el que ha corregut a nivell de bàsquet en la nostra comarca. Una forta abraçada i fins demà.